No sé exactament en quina llengua parlar. Un moment. Seré clara, concisa, elemental i directa. Clara, concisa, elemental i directa. Vaig néixer quan la bomba atòmica. Això em va trastornar les neurones. El primer treball va ser el maig del 68. He estat 40 anys formant ciutadans en el meu lloc de treball. No cal que us digui que sou els millors, perquè ho sou. Sou el resultat de moltes persones que mai han estat valorades. Vaig dir, i és veritat, mai dic mentides, les crec, les visc, les expresso amb la força dels meus sentiments. Sou els millors, no us podeu rendir. Teniu el poder, teniu la màgia i teniu la força de la vida. Impossible anar contra vosaltres. No cal donar-vos a lliçons. Acabo amb el mateix que he començat. He parlat en català. Soc multilingüe. Per sort, per la meva família, que ve de tot arreu, a Barcelona. Estic tremolant perquè ho sento vivament. De veritat, puc parlar en català, en castellà, en aranès, que és la tercera llengua oficial de Catalunya. Jo soc occitana, occitana de Bressola, de Cunyera en occità, Cunyera i un Bressol. De la meva família ell occitana, ell occitana, com tots els occitans, van venderen a Barcelona, a tota Catalunya, a ell el que havien d'ir. Per acabar...